Faré una xerrada que es titula Com implementar el programa PROA en els hospitals. PROA és l'acrònim de Programa d'Optimització dels Antibiòtics i simplement el que vol dir és que en els hospitals un gran nombre de pacients estan sota tractament antibiòtic. Els cels de prevalença ens indiquen que al voltant d'un 30 o un 40% dels pacients ingressats en un dia concret estan sotmesos a un tractament antibiòtic. Sabem que això és un factor determinant de l'emergència de resistències bacterianes i que els pacients que desenvolupen infeccions per microorganismes resistents doncs tenen més probabilitats de morir-se i de tenir desenvolupaments pitjors. En aquest sentit, des de la Comissió d'Infeccions i els comitès d'antibiòtics dels hospitals és molt important abordar l'optimització amb l'utilització dels antibiòtics i la constitució de programes específics, dels programes PROAS, que desenvolupin aquestes estratègies en els hospitals. Aquestes estratègies poden ser generals, com pot ser conèixer el consum d'antibiòtics, les taxes de resistència antibiòtica, desenvolupar guies de profilaxis antibiòtica, de maneig d'infeccions, o poden ser més específics en funció de problemes detectats en diferents àrees dels hospitals, com pot ser l'àrea de cures intensives, les àrees de cirurgia general, on la prevalença de germens multiresistents són més altes. Aquestes estratègies són multidisciplinàries, s'han de fer amb un nucli d'especialistes constituït tant per metges de microbiòlegs, farmacèutics, especialistes en malalties infeccioses, que fan el core i són els que desenvolupen estratègies i ens permetran disminuir aquest problema que és d'una enorme dimensió en els hospitals.